Hola, bon dia, com esteu? Espero que esteu tots molt bé en casa i que esteu molt contents perquè ara ja podeu eixir un ratet a passejar amb els pares. Ara cantarem les cançons de les rutines perquè no se'ns obliden. I m'agradaria que cantarem amb mi. Vinga, anem a començar amb la cançoneta de bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia de matí. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia a tothom. El gall ha cantat i el dia ha començat. Bon dia a tots! Ara cantarem la cançoneta dels dies de la setmana per saber en quin dia estem avui. Vinga, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són els dies de la setmana. Fins que acabi tot, ens quedem a casa. Molt bé. Ara m'agradaria que ens diguéssiu quin dia és avui. Quin dia és? Avui? Avui és dimarts. Molt bé. Espero que vos agradara l'última activitat que va fer Lucía, que era fer una roqueta de colors. Espero que l'hàgiu fet a casa i que vos hagi quedat molt bé. Ara jo vos contaré també un conte que es diu L'erugueta goluda. I també ens servirà per repassar els dies de la setmana. De lluna plena, reposava, descansava, damunt d'una fulleta, un nouet xicotet, un xicotet. Al sant demà, a l'endemà diumenge, eixe cuquet s'havia convertit en una xicoteta eruga, que tenia molta, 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 molta fam. El dilluns es va menjar una poma. I ara m'agradaria que contàreu amb mi, conteu amb mi, eh? Vinga, anem a contar. Una poma. Però encara tenia molta fam. Així que el dimarts es va menjar dos peres. I seguia tenint molta, molta, molta fam. Així que el dijous es va menjar quatre maduixes. Comptem. Una, dos, tres i quatre. I seguia tenint molta, molta, molta fam. El divendres es va menjar cinc taronges de la nostra terreta. Contem. Un, dos, tres, i cinc. I encara seguia tenint molta, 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 molta fam. Així que el dissabte va començar a menjar. Es va menjar un gelat de vainilla. Després es va menjar un cogombre. Nyam, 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 nyam.
es va menjar una salsitxa. Mare meva, quina manera de menjar. Després es va menjar un tros de pizza. Nyam, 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 nyam. Després es va menjar un caramel. Nyam, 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 nyam. Després es va menjar una tallada de formatge. Nyam, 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 nyam. Eixa nit, l'orugueta va començar a tindre un mal de panxa molt fort, molt fort, molt fort, perquè havia menjat molt. Què us passa a vosaltres quan mengeu molt? Que vos fa mal la panxeta? I com vos fa mal la panxeta? Ai, mare, que mal de panxa que tinc, que mal la panxeta em fa. Al l'endemà, com que feia tant de mal la panxa, va començar a menjar-se una fulleta de color verd. Va passar tot el diumenge menjant-se la fulleta perquè li feia molt de mal de panxa. Quan se la va acabar de menjar, es trobava molt millor, molt, molt, molt millor, ja estava bé. Però ja no era l'orugueta xicoteta, que ben vist s'havia convertit en una eruga molt gran i molt grossa. Ja no tenia fam. Estava molt millor, però què penseu que tenia ara? Tenia ganes d'anar a passejar? Jo crec que no, estava tan cansadeta que no tenia ganes d'anar a passejar. Sabeu què tenia? Tenia molta son. Oh, molta, molta, molta son. Com que vos passa a vosaltres quan teniu moltes ganes de dormir, que teniu molta son? Com feu? Oh, que son tinc, que son, que son tinc. Aleshores, el que va fer va ser que es va construir, es va fer un capollet per tancar-se dins a descansar i a dormir. Es va tancar des del capollet i es va quedar dormint ahí durant més de 2 setmanes. Més de 2 setmanes, com nosaltres hem estat a casa, tancadets a casa més de 2 setmanes. I així va estar quedet. Un dia se sent un ruïdet. Ai, què serà? Què serà este ruïdet? Ui, jo crec que és la eruga que vol eixir del capollet. A veure, li ajudarem a eixir? Què és això? I la eruga? La eruga no està? No està? Què és això? A veure, què serà això? Ui, i la eruga no està? A veure, ostres! Oh, mireu en què s'ha convertit la eruga. Molt bonica. Mireu com volo. Vos ha agradat el conte? Espero que us hagi agradat. I